I ara, bueno, pues, parlant de la curiositat, Breda significa, no sé si ho pronuncio bé, però sé que significa germà en jamaicà, Sí, amb el dialecte jamaicà. No sé si és suposo que surt de broda, no? sí, brother. és com broda, dir brother, Breda seria com dir brother en jamaicà. Això. Al final. I dic que, bueno, pues he portat una petita curiositat de germans. Ja. Tu tens germans? Sí, És molt Sí? rara. Grans, petits? tinc un germà gran. Vale, pues tinc males notícies per tu. Males. Vales. Per què? Perquè, bueno, es veu que la sociòloga Catherine Conger va fer un estudi de si és veritat que els pares tenen un fill preferit. Vale. I resulta que... Efectivament. Què és el gran? És el gran. Resulta que, pues, això, com es diu, ella, pues, amb el seu equip, van demanar 384 parelles de germans pues, que expliquessin pues, com es sentien a la relació a casa, amb els pares, etc. No? I, bueno, pues, van entrevistar també als pares per comparar pues, les respostes i la conclusió és que tant pares i mares no van admetre tindre més afecte un cap a l'altre, no? Sí. Però sí que al voltant del 70% de mares i el 74% dels pares, més o menys, una cosa així, doncs van admetre haver tingut algun tracte preferencial cap al gran abans que cap al petit. Jo sempre ho he pensat. No el general, sinó en el meu cas. En el meu cas, però sempre ho he entès, també. Al final, mon germà era un nen que el deixaves allà quiet i li deies quiet i s'estava quiet. A mi em deixaves allà i me perdies. Bueno, Vull dir, al final... No és excusa, no és excusa. No sé si... Vull dir, mon germà sempre havia sigut el nen exemplar i jo el contrari. No sé si una cosa porta l'altra, què va ser primer? Si el no li foto tant cas perquè es porta malament o me porto malament perquè no em foten tant cas. Tampoc ho recordo, però sí que és veritat que jo sempre ho he notat, vull dir, jo sempre era el castigat, jo sempre era el que pillava. Jo és que com... Però també era el que la liava, saps? Llavors, Clar. sempre he estat d'acord, és com, ho accepto, m'ho mereixo, No, vale? jo en passa veritat- És una realitat que has de viure. Sí. Jo en veritat tinc una germana gran res. Sí. i ella era la que la liava, jo de petit no era res. Ara s'han canviat una mica els tons, però bueno. I de petits, tot i jo ser el petit que no la liava i tal, jo notava pues, que... Bueno, però per què? Perquè ma germana també és molt més oberta, jo soc també més tancat a casa, saps? Sí. I pues, també entenc. I també, bueno, una de les raons que ens diu aquesta dona és doncs, que pel que fa als fills, el factor que més sol afectar és l'edat, perquè pues, el fill gran, clar, passa més temps, Clar. i a sobre té el factor de que passi temps sol, també. Clar, quan és el petit hi ha un altre crio a casa. Clar, te cuiden a tu que ets el petit i cuiden el gran. Sí, claro, per això. O sigui, sí, clar. I és obvi que és un dels factors, també. Jo és que no ho sé, perquè no tinc Tu no tens germans. Bueno, no sé si és una llàstima o una bendició. Depèn. Jo estic bé. No sé. Hi ha gent que tenen germans i preferint no tenir, i n'hi ha que al revés. Jo, per exemple, em putejava molt mon germà, però m'alegro molt d'haver-lo tingut perquè estàvem en un poble de 100 habitants, 100 i alguna cosa. Clar. Sí, tens els teus 3 amics de tota la vida, que són com germans, no? Però a mi, mon germà també, vull dir, jo estic content, ens havíem esbarallat molt, ens havíem partit coses un a l'altre, però Coses de germans. estic content d'haver-lo tingut. I ara ens portem de puta mare i un cop ets gran... Sí, passa el mateix. Jo això és que no he tingut mai la necessitat Colau, de... no tens germans. No, dic que no he tingut mai la necessitat de... No m'he sentit mai sol. Bueno, clar. Clar, sí. Que vull, que no, suposo que és el que la gent deu dir, pues, si no té germans, és que estava sol. Jo no, jo estic molt bé. Jo estic molt bé sol. I que a vegades hi ha gent que en té i que no es parlen, o estan a hòsties, i al final, doncs, bueno... Sí, n'hi ha que es porten malament. També. És el que hi ha. Sí. Però bueno, seguiré també que es veu que també van fer una mica que si preferien nens o nenes. Vale. Saps? I això pues, li van dir a les mares, no? I és veu que la universitat, no ho sabré pronunciar, Purdue, van preguntar a 424 mares amb fills pues, que eren més grans, no, de la nostra edat, Sí. no? Pues, que amb quin... Preguntes, rotllo, jo què sé, amb quin dels teus fills és més probable que parlis sobre un problema personal o quin fill prefereixes que et cuidi quan te facis vell, no? Amb quin fill et sents més proper emocionalment, no? I es veu que la resposta que van donar és que prefereixen a les filles, sobretot les primogènites, en aquest aspecte. Sí. Pues perquè es veu doncs, que al llarg pues, les dones donen més suport emocional i pues, tenen més cura, no? Vale. I també que els germans grans com que acostumen a acceptar més el paper de vaig a cuidar els pares que els germans petits.